Benvinguts al nou canal de YouTube del grup de reconstrucció i recreació històrica romana Barquino Oriens. En aquest canal podreu trobar informació sobre els actes i esdeveniments en els quals Barquino Oriens participa, així com informació sobre el món clàssic romà, sobre la reconstrucció històrica i sobre la cultura clàssica en general. Esperem les vostres visites i els vostres suggeriments i que tots els continguts siguin del vostre grat. Moltes gràcies.